Hola a tots. En aquest vídeo realitzarem algunes operacions combinades on apareixeran parèntesis, suma, resta, multiplicació i divisió i, a més, potències i arrels. Ja saps que el primer que es fa són els parèntesis. I ara, en quant a la prioritat de les operacions, primer realitzarem les potències i arrels, després les multiplicacions i divisions i, finalment, les sumes i restes. Així, anem a passar ja als exemples. En el primer exemple, calcularem 10 menys 3 al quadrat. Tenim una resta i una potència. Per prioritat de les operacions, ja saps que en primer lloc es realitza la potència. Aleshores, això ens quedaria, copiem el del principi, 10 menys, i com dèiem, fem la potència. 3 al quadrat, bé, això de cap, 3 al quadrat és 3 per 3, que et queda 9. Llavors, això et queda 10 menys 9 és 1. Aleshores, passem a la segona operació. 120 menys 3 al quadrat per 2 per 5. Llavors, aquí tenim resta, potència i multiplicacions. Bé, en primer lloc, per la prioritat de les operacions, realitzarem la potència. Aleshores, copiem el principi. 120 menys, tenim ja la potència, 3 al quadrat, igual que abans, és 9, per 2 per 5. Llavors, això ens quedaria. I observa ara que tenim resta i productes. Per prioritat de les operacions, fem els productes. Però fixa't que tenim aquí un producte de tres coses. Aleshores, bé, aquí no s'ha posat parèntesis, però ja saps que es compleix la propietat associativa del producte. Llavors, per a fer això, pots multiplicar el 9 pel 2 i el resultat multiplicar-lo per 5. O bé, fer 9 per i multiplicar-lo pel resultat de 2 per 5. 2 per 5 és 10. Ho vaig a fer d'aquesta manera millor, eh? Aleshores, tenim aquí 2 per 5 és 10, el posem a dalt, i llavors, ara realitzarem el producte de 9 per 10, però en el següent pas, eh? Això ens quedaria 120 menys, i ara tenim 9 per 10, que et queda 90. Ara 120 menys 90 és 30. Seguim amb el següent exemple, aquest que apareix a la pantalla. Observa que ara tenim arrels, arrels quadrades, tenim a més divisió, suma, resta, multiplicació... Però ja saps, per prioritat de les operacions, primer realitzarem les arrels quadrades. Aleshores, això ens quedaria. Copiem 16 dividit, ara arrel de 4, un nombre tal com multiplicar-lo per si mateix en elevar-lo al quadrat et doni 4, doncs ja saps, 2 per 2 és 4. O sigui, aquest nombre és 2. Més 18 menys 3 per arrel de 25. Un nombre tal com multiplicar-lo per si mateix et doni 25, ja saps, 5 per 5, 25. Per tant, és 5. Llavors, ara tenim divisió, suma, resta, multiplicació. Per prioritat de les operacions, realitzem en primer lloc les multiplicacions i divisions. Aleshores, això ens quedaria 16 dividit entre 2 és 8, més 18 menys, i ara 3 per 5, que és 15. Llavors, això ens queda 8 més 18 és 26, menys 15, 11. Seguim amb l'últim exemple, el que apareix a la pantalla. Observa que tenim en primer lloc un parèntesis. És el primer que realitzarem. Aleshores, això ens queda, copiem 7 més 3 per, ara obrim parèntesis, i hem de realitzar el de dins el parèntesis. Tenim aquí una arrel, un producte, i una resta. Ja saps, per prioritat de les operacions, primer realitzarem l'arrel. Arrel de 9. Doncs això et queda 3. Copiem el que falta. Per 4 menys 1, tanquem parèntesis. I ara aquí tenim menys 18 dividit entre 3 al quadrat, tenim una resta, o sigui, a causa del parèntesis això arribarà al cap de mitja hora, però fixem-nos en la part final, tenim una divisió i una potència. Això ho podem anar avançant perquè entre la divisió i la potència, per la prioritat de les operacions, primer realitzem la potència. Llavors copiem el 18 dividit i ara 3 al quadrat, ja saps, 3 per 3 que és 9. Aleshores això ens quedaria. Doncs seguim amb el parèntesis, potser farem alguna cosa després, però no ens preocupem. Tranquil·litat. Copiem el de davant, 100 més 3 per... I ara tenim aquí aquest parèntesis amb cosa de dins, producte i resta. Posarem un parèntesis, obrim un parèntesis, i a dins del parèntesis tenim un producte i una resta. Doncs ja saps, per prioritat de les operacions, primer realitzem el producte.
Llavors tenim 3 per 4, que és 12, menys 1. Aleshores, tanquem el parèntesis. I ara aquí tenim una resta i una divisió. Doncs, per prioritat de les operacions, primer es fa la divisió. Llavors, copiem el menys i ara fem la divisió. 18 dividit entre 9, això et queda 2. Aleshores, això seria igual, seguim amb el parèntesis, copiem 7 més 3 per, i ara el parèntesis és simplement una resta, 12 menys 1 és 11, i això menys 2. I ara tenim suma, multiplicació i resta. Doncs ja saps que per prioritat es fa primer la multiplicació. Això ens quedaria 7 més 3 per 11 és 33, menys 2. Llavors, aquí tenim una suma i una resta. Doncs ho fem d'esquerra a dreta. Bé, 7 més 33, això et queda 40, i 40 menys 2 et queda 38. Aquest seria el resultat de l'última operació. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Si és així, gràcies per prémer m'agrada. I t'agraeixo un munt que et subscriguis al meu canal, on trobaràs milers de vídeos de secundària. T'acompanyaré molt temps i ho entendràs tot a la perfecció. Moltes gràcies. Fins aviat!